Estem al final, ja arribant al final, final gairebé del tot, però ens ha semblat que valia la pena demanar-li al Joan Ramon Soler, a qui jo vull agrair especialment la feina dura, com ell qualificava ahir al vespre, quan sortíem, d'haver pogut seguir en profunditat totes les intervencions tan i tan interessants que s'han anat fent al llarg d'aquest dia i mig. I per tant, ara sí que mirarem de fer un breu resum dels aspectes més importants que s'han anat plantejant. Dir cinc conclusions molt breus. Elaborarem amb una mica més de temps unes conclusions més consistents que penjarem a la pàgina web de LinguaPax i també en el blog de l'escola, i per tant tindreu tota la informació resumida més endavant. Però no volíem acabar aquest simposi sense poder fer aquest petit resum. Abans de passar-li la paraula, per això s'acaba el simposi, però com sabeu, aquesta tarda hi ha prevista una altra taula rodona que queda una mica fora del que és concretament aquest simposi, perquè no volíem continuar parlant d'oficialitat, sinó obrir el tema a un altre aspecte que també ens interessa, que són aquestes noves formes culturals i els drets emergents que s'hi associen en contextos de gran diversitat o de convivència entre diferents llengües. I atès que teníem persones tan rellevants de diferents àmbits i de diferents països, ens va semblar que valia la pena aprofitar la seva presència aquí a Catalunya aquests dies per poder debatre amb altres persones, com el senyor Eduard Miralles, que és el director d'Interarts, o el Miquel Strubel, el professor Miquel Strubel, que ens parlarà també d'algun altre projecte vinculat amb la diversitat lingüística. Ens ha semblat que valia la pena aprofitar i allargar una mica més o aprofitar el reflux del simposi per continuar amb un debat una mica diferent però vinculat aquesta tarda. Per tant, gràcies a tots per ser aquí, espero que aquesta tarda ens vulgueu seguir acompanyant i passo la paraula al Joan Ramon. Bé, moltes gràcies. Jo havia intentat reduir al màxim els comentaris de resum previs a les conclusions. Els comentaris de resum són, intento no només transcriure el que ha dit, el que m'ha semblat més rellevant del que han dit els ponents, sinó també potser, si hagués tingut temps, també alguna collita pròpia. Segurament no tindré temps i per tant haurem de passar, calculo doncs, de seguida, a les conclusions. Va encetar el Congrés el senyor Agustí Colomines, el director de l'escola, i en destaco que va dir que la diversitat lingüística no és el problema, sinó que és una solució. Tot seguit, la directora general de Política Lingüística va dir que la diversitat lingüística és la normalitat dins la societat i que l'escenari d'un futur estat propi a Catalunya obliga a una reflexió i que ara tenim un estat actualment en contra, que és Espanya, i que ens cal un estat favorable, el futur estat català, i que creï les millors condicions per les llengües pròpies de Catalunya, que són el català i l'occità, perquè convisquin en convivència entre elles i també en convivència en les altres llengües que hi ha a Catalunya que no són pròpies del territori, especialment la llengua castellana. A continuació, la Mònica Perenya, com a directora de LinguaPax, va parlar de la preservació de la necessitat de preservació de la diversitat lingüística perquè contribueix a la pau i que cal gestionar-la i que això és un repte d'una complexitat enorme. Vila va presentar a Brenzinger, Matthias Brenzinger va sobtar que tingués un cotxe de rescat de llengües a Sud-àfrica. Sud-àfrica també em va agradar l'expressió que Sud-àfrica era una nació arc de Sant Martí i que la idea de la construcció que la idea de la Constitució era mantenir l'equilibri de la diversitat però que no la considerava aquesta diversitat un valor o un recurs positiu. A la qüestió de si l'oficialitat importa o no, ja dic que tothom ha dit que sí que importa l'oficialitat. L'oficialitat, la declaració d'oficialitat és molt important per una llengua, tant a favor de les llengües febles com en contra de les llengües febles quan el que s'oficialitza és la llengua forta.
i que hi ha llengües també, en fi, que hi ha a Sud-àfrica que no eren oficials, i en destaco que Sud-àfrica és un mal exemple d'on pot arribar, on pot arribar la cooficialitat múltiple, la multicooficialitat, sense una territorialitat de les llengües, perquè el resultat és que la llengua forta, en aquest poti-poti, la llengua forta acaba imposant-se, i en aquest cas doncs, és l'anglès. Per tant, entenc que aquest comentari era una defensa del principi de territorialitat, no sé si exactament com a la Suïssa, però sí que a Suïssa aquesta territorialitat permet preservar bé, llengües que ja tenen un estat darrere fort. Hauríem de veure què hauria passat si els romanys, amb una territorialitat estricta i amb un nombre de parlants més elevat, s'hagués pogut preservar gràcies a aquesta territorialitat. L'altre dia comentàvem que Van Parijs doncs, considerava que la territorialitat era el sistema més just per a la convivència entre llengües, i jo hi afegiria que també és un sistema que ben aplicat pot anar bé per a la supervivència, per a la recuperació de les llengües febles. Albert Borg, de Malta, ens deia que el maltès era declarat llengua nacional i l'anglès i el maltès llengües oficials, sense que es definís què volia dir aquesta distinció. Posteriorment, Eva Pons li va fer observar que la llei diu que llengua nacional no té efectes jurídics, és a dir, que el que té efectes jurídics és la declaració d'oficialitat. Les altres expressions, llengua nacional, al nostre cas llengua pròpia, etc., normalment són utilitzades per remarcar alguna cosa, diguéssim, sobre la llengua històrica, però precisament acaben sent, per la seva manca d'efectes jurídics, acaben sent ineficaces per preservar de manera adequada aquesta llengua. Per tant, el que compta doncs, és l'oficialitat. Continuació de l'Índia, el senyor Ganesh Devi, ens sorprenia dir que els indis han estat tradicionalment trilingües i que les llengües han estat un criteri per la divisió dels estats indis. Elvira Riera, en els comentaris, reflexionava sobre la necessitat de donar poder a les comunitats, d'empoderar les comunitats, i mostrava que l'estat indi no tenia prou poder per fer mantenir la diversitat lingüística i que calia la voluntat de les comunitats per mantenir les llengües. És a dir, ha quedat també clar que, a part de l'oficialitat, cal també la voluntat activa de les comunitats per mantenir les llengües. De Finlàndia, Marco Suksi ens deia que s'ha garantit des de la independència i d'acord amb la Constitució els drets de les minories, de manera que la Societat de les Nacions no li va exigir a Finlàndia garantir els drets lingüístics com ho va fer a altres nous estats perquè fossin reconeguts. Ens va explicar el règim bilingüe finès, i que el cas de les Illes Åland era un règim unilingüe suecòfon. I ens va agradar la frase que Finlàndia, al principi nacionalista, és un poble, un estat, dues llengües en comptes d'una llengua. Pel que fa, en fi, com que ja el temps veig que ja ha avançat molt, doncs em salto els altres comentaris i passo a les conclusions, no ja, potser, o encara tinc temps. Sí, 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 bé. Pel que fa, per exemple, doncs, a la taula rodona que es va fer sobre l'anglès, Emili Boix va plantejar, citant Albert Bastarda, si el problema i el perill de l'anglès depenia com els medicaments de la dosi, també em va fer gràcia aquesta frase. Brenzinger tornava a repetir que l'ús institucional de l'anglès creixia a Sud-àfrica en depriment de l'africans sota excuses de tot tipus, com ara econòmiques, això també ho coneixem aquí a Catalunya. Borg de Malta deia que l'anglès és prestigiós, que denota modernitat a Malta, que atreu empreses i que ningú vol l'unilingüisme maltès.
Devi de l'Índia deia que no hi havia anglòfons nadius a l'Índia, però que és un idioma funcional fins al punt que tothom vol portar la canalla a escoles anglòfones. I des del públic, Montoliu comentava que la Unió Europea, com més llengües s'hi afegien, més s'usava l'anglès, la llengua del país precisament que marxa. Això ens mostra com, per exemple, a Sud-àfrica hem vist que el multilingüisme mal gestionat fa despuntar la llengua més forta. Vila, també des del públic, ens deia encertadament que cal estudiar els diferents models per decidir la millor política lingüística. Bastardes, també des del públic, reivindicava el principi de subsidiarietat lingüística. Jo crec que s'hi ha d'aprofundir, és útil pel que fa a les llengües mitjanes i petites, per la seva supervivència. Tot seguit, avui ja Albina Anichak ens deia que Eslovènia ens mostrava, bé, no ens ho deia, però per mi Eslovènia ens mostra com la independència d'una comunitat lingüística mitjana constitueix un ajut indubtable per la preservació de la llengua, oficialitat o independència o totes dues coses, doncs serveixen per ajudar una llengua que havia estat en procés de substitució per recuperar-la. Potser l'estat-nació no és la solució per cada comunitat lingüística, com apuntava Pere Comillas, amb 6.000 llengües al món, voldria dir passar a 6.000 estats-nació, però sí que ho podria ser solució per a les 6.000 llengües el principi, l'aplicació correcta del principi de territorialitat amb una intenció clara de protegir aquestes llengües històriques i en qualsevol cas la independència i l'oficialitat importen i ajuden en qualsevol cas a totes les llengües que han obtingut la independència. Parafrasejant Vila, amb els diners no n'hi ha prou, no donen la felicitat però hi ajuden, en l'oficialitat i la independència no donen la felicitat però segurament ajuda a preservar aquestes llengües. El cas del gaèlic irlandès és molt excepcional. Per exemple, el cas de l'eslovè, la meitat de parlants que el català, és una llengua oficial a les institucions europees. També amb molts menys parlants són oficials a les institucions europees el maltès o el gaèlic, i en canvi el català, amb 10 milions de parlants, pel fet de no tenir independència, doncs no és oficial a les institucions europees. Per tant, això ens anirà bé quan siguem independents per aconseguir aquesta oficialitat també. Antoni Milian ha presentat Miguel Ángel Verón, que ha fet una exposició molt interessant sobre el cas del Paraguai. Ha mostrat la paradoxa, Verón, que el castellà s'ha estès més encara després de la independència i que les prohibicions del guaraní més efectives doncs, són a partir del segle XIX. Sortosament, la colonització espanyola al Paraguai va ser lingüísticament poc eficaç, també arreu, a Amèrica, a la península, i Catalunya, que continua sent una colònia d'Espanya, doncs, com ha descrit Milian, hi ha paral·lelismes entre el tracte dels espanyols al guaraní i el català a tots els nivells, des dels càstigs fins a la inaplicació de la legislació o a l'aplicació esbiaixada de la legislació en favor del castellà o amb l'aprovació encara de normes que imposen el castellà. Per tant, jo he observat molts paral·lelismes amb la política lingüística històrica del Paraguai i Verón ha dit una frase que és òbvia però m'agrada sentir-la d'ell perquè mostra la consciència lingüística que hi pot arribar bé també ja a Amèrica de cara a la recuperació de les llengües, que ha dit que les llengües febles doncs, sempre perden. Finalment, Emili Boix ha presentat a Nicolás Schmidt i bé, ens han mostrat com Suïssa és un exemple de convivència de la diversitat lingüística i del fet que el reconeixement de la diversitat pot contribuir a la cohesió del país. No n'hi ha prou a reconèixer les minories, diu Schmidt, sinó que també cal protegir-les. Bé, passo doncs a les conclusions. Les conclusions les hem fetes no jo personalment, sinó amb el grup de persones de LinguaPax.
I proposem les següents. Una, que la diversitat lingüística és un fet normal en la societat actual. Dos, que aquesta diversitat s'ha d'articular d'alguna manera a partir de decisions dels poders públics que han d'estar basades en els principis de la bona governança. Tres, que el moment fundacional dels estats hem vist que és clau per marcar el futur desenvolupament de les relacions entre llengües. Quart, que l'oficialitat sí que importa, però que no és l'únic recurs per garantir la supervivència d'una llengua. I cinquena, que l'estatus d'oficialitat i les polítiques lingüístiques que en derivin s'han de modular i optimitzar d'acord amb el context i amb les dinàmiques socials amb la finalitat de preservar les llengües. Ara acabarà Mònica Perinya comentant alguna qüestió sobre la llengua Pax. Bé, aquestes conclusions, ja us ho he dit, són breus i fruit d'aquesta primera reflexió a partir de totes aquestes aportacions, que sí que és cert que coincidien en aquests cinc punts que hem aconseguit posar i consensuar, però que tenen molts matisos. Un dels aspectes que jo voldria destacar abans d'acabar aquest congrés, bé, primer voldria agrair una vegada més els ponents que han participat durant tot el simposi per les seves aportacions, per la riquesa d'aquestes aportacions que ens han permès engegar o iniciar aquesta reflexió que haurem de continuar. També els ponents, els relators, perdó, que ens heu acompanyat al llarg de tot el simposi fent aquest contrapunt entre les diverses visions des de diversos punts de vista, els assistents, per descomptat, per haver estat avui aquí, i el Joan Ramon Soler per haver fet aquest esforç de síntesi durant tot aquest temps. Des de Lingua Pax, amb aquest simposi el que hem volgut és una mica el que és la nostra funció, no? La nostra funció com a entitat, que és oferir una perspectiva internacional a través de la nostra xarxa d'experts. Aquí alguns dels ponents que hi han estat són o Premi Lingua Pax o són membres del comitè assessor de Lingua Pax. Per tant, un dels valors que potser podem o volem reivindicar des de Lingua Pax és la possibilitat de comptar amb aquests experts des de diferents punts i, per tant, el nostre paper, tot i que som una entitat amb seu a Catalunya, té aquesta vocació d'apropar tot l'aspecte internacional o donar aquesta perspectiva internacional al que són qüestions locals, no? o debats que sorgeixen des de punts concrets en el territori, especialment des de Catalunya, que és des d'on operem. I en aquest cas ens semblava que aquest debat sobre si l'oficialitat importa o no importa, més enllà de la vinculació amb un procés d'independència o no, ens semblava important de poder-lo oferir a la societat catalana. I finalment, també el tema del simposi ens ha semblat adequat plantejar-lo des de Lingua Pax, perquè a partir del nostre mandat fundacional, Lingua Pax té aquest objectiu d'identificar estratègies que facilitin la comprensió i el diàleg entre les diferents comunitats lingüístiques. I ens ha semblat que aquest era precisament un dels temes rellevants en aquest àmbit. Moltes gràcies a tots. Recordeu que totes les ponències seran publicades en la revista Llengua i Dret. És una revista que podeu trobar en línia. Només cal que us hi registreu a través del web de l'Escola d'Administració Pública i segurament a partir del mes de juny la tindreu disponible a la pàgina de l'escola. Gràcies a tots, gràcies per les vostres aportacions també i fins d'aquí una estona.